Doncs sí, la música arrela en la terra i s'eleva en les mans. És el que sentim i el que palpem. Primer hi ha la llavor, una llavor que estimem, acarim i que fem créixer oferint-li tot el que som i que volem ser. Passat, present i futur requereixen la mateixa dosi de convenciment i d'enteresa amb tot allò que es creu i s'alimenta. La principal de la Bisbal no ha desistit mai en el seu propòsit. I això té a veure amb el cor i amb la vida.